Llavors va per aquests tubs i acaba sonant per la campana. I tu què saps de la trompa? Jo sé que la trompa és de la família de vent metall i que sol 3 pistons pots tocar totes les notes. Quina cançó t'agrada tocar amb la trompa? Es mou com de trompet. I a ti? A mi també. La toquem junts, que tenim la partitura. I avui us presentem a la nostra professora de trompa, la Judit Rovira. Hola, doncs la Teresa i l'Alejandro i jo, la Judit, us animem a que vingueu a l'Escola de Música de Sant Andreu a tocar la trompa. Fins aviat! Fins aviat!